Salut, com esteu? Com probablement recordareu, la setmana passada vam començar a parlar del verb afí, que pot significar ser i estar, i de l'adverbi unde, que ens permet indicar el lloc on es troba alguna cosa. També vam veure com podem explicar el lloc d'on venim. Per exemple, si algú ens preguntara «de unde ies?» o «de unde suntets?», li podríem contestar amb la preposició «din» més el país o la ciutat en qüestió. I si ens preguntaren per la nostra ubicació actual, li podríem contestar amb la preposició «en» més el lloc en qüestió. Bé, avui anem a aprendre un parell de paraules prou bàsiques i importants utilitzades amb molta freqüència. Una és la paraula «xi» i l'altra és la paraula «llar». Amb dues es poden traduir per la conjunció copulativa «i», però hi ha una xicoteta diferència en el seu ús, ja que «llar» pot tenir un sentit adversatiu, més similar al del «mentre que» en valencià. Realment hi ha molts casos en què podríem utilitzar qualsevol de les dues, però ho veurem millor amb alguns exemples del seu ús. Per exemple, «Eu sunt Olimpia, si sunt din Romania». És a dir, «Jo sóc Olimpia i sóc de Romania». Però fixeu-vos en el següent cas. «Eu sunt din Romania i tu ies d'Hispània», que voldria dir «Jo sóc de Romania i tu eres d'Espanya». Si després de presentar-nos volem saber com es diu l'altra persona o d'on ve, podem fer-ho utilitzant la conjunció «si». Per exemple, «Eu sunt din Romania, si tu?», és a dir, «Jo sóc de Romania i tu?». O també, «Noi suntem d'Hispània, si voi?» o «Si voi, d'on de suntets?». «Nosaltres som d'Espanya, i vosaltres?» o «I vosaltres d'on sou?». Però, i si volem expressar una negació? És molt simple. En romanès, les oracions es neguen amb l'adverbi «nu», traduït en valencià per «no». Mirem alguns exemples. «Eu nu sunt d'Hispània, sunt din Romania», que vol dir «Jo no sóc d'Espanya, sóc de Romania». O «Tu no ies din Romania, ies d'Hispània». «Tu no eres de Romania, eres d'Espanya». Bé, això és tot per avui. Espero que aquest vídeo vos hagi semblat útil i que vos hagi animat a voler continuar aprenent més sobre aquesta llengua. Si és així, vos espero la setmana que ve. Fins aleshores, l'arrivederci.